Quatre paraules per al públic. Bueno, espera't, abans de Sí, tot. parla tu. Per afegir una cosa a lo de Carles, també bona tarda, benvinguts com sempre, ben trobats, sempre amb aquests tastets de quilòmetre zero de cultura, com és els escriptors. Ja fa temps que vàrem pujar a cavall d'aquesta idea, no l'hem deixat, al contrari, ens n'hem anat convencent cada vegada més que hem d'afegir-hi, que hem de donar-hi suport a aquesta història d'aquesta cultura amb lletra petita que després es torna gran. Hem de ser els primers en recolzar-la. Nosaltres a la galeria portem aquesta línia de pintura i d'art, que se'n diu en maiúscules, que no és tant potser, però darrere queda molt d'art, com aquest. I el que sí ens ha agradat i ens agrada és donar visibilitat, donar una mica al paper, promocionar i ensenyar que en el poble doncs hi ha un munt d'artistes que queden potser més en segon terme i potser no se'n parla tant, però no per això deixen de ser creatius, deixen de ser originals, deixen de ser únics i evidentment deixen de ser irrepetibles. I en aquest cas parlem dels escriptors. Hem volgut donar aquesta visibilitat a ells, a poc, i haureu anat seguint, els que ens seguiu, la llista d'artistes, i faltava, i en falten molts, però algú que ja queia pel seu pes era la Montse, com no podia ser d'altra manera. La Montse, 20 anys, omplint fulles de paper, no? Amb paraules sueltes, Bueno, paraules sueltes, que paraules anaven encadenades. lligant a poc a Sí, poc, a poc s'anaven lligant les històries a dintre el cap, fins que ha arribat fins que ha arribat el el moment de plasmar-les en un llibre. Continuarem amb ella i, com deia en Carles, aquest moment és per les dones, només faltaria. L'art no té gènere, però sí que cal reivindicar-lo. Com veiem com està tot una mica a nivell global, pensem que és una obligació testimoniar això, recordar-ho i donar-hi visibilitat. Com deia ell, tot el que hi ha penjat a les parets és art creat per mans de dona, no hi ha art estèticament femení, hi ha art estèticament masculí, hi ha art en general. Quan mirem un quadre, mirem una escultura, una pintura, una ceràmica, una fotografia, escoltem una música o llegim un llibre, ho podríem llegir i no ens plantegem potser qui l'ha escrit. No cal, senzillament o hi connectes i avances i t'agrada i aquest feedback o no hi és. Això és l'art. Per tant, tot i que no caldria dir aquest art està fet per mans d'una dona, no caldria, però pensem que sí que és necessari. Que és necessari en aquest context. Ja fa anys vàrem començar, n'estem convençuts i evidentment seguirem fent-ho. Dani, que ens ha de veure les coses, que si no, no. Bé, donarem un punt en Dani, perquè Dani és el que ens prepara l'Oliar darrere del taulell, que és el que després ens menjarem tots corrent. Dani, la teva opinió. Buenas tardes a todos, gracias por venir y por invitarme una vez más. Y bueno, como es una exposición para las mujeres, hechas por mujeres, en mi caso he escogido un plato de lo que es una gran artista de la cocina como Carmen Ruscalleda, de aquí de la tierra, de la zona. Y bueno, es un plato clásico y que nos transporta a la esencia en sí de la cocina. He escogido para la ocasión hacer un roast beef con salsa de atún y anchoas, que se hace a muy baja temperatura para que conserve todos sus jugos. Luego la salsa es una salsa ligera, con toques de anchoa y atún, mayonesas y aceite de oliva. Y luego va con un caviar de berenjenas. No es el concepto de caviar que tenemos de lo que es la hueva con el líquido, sino más bien es una textura fina. Y con esto quiero representar que la mujer también es súper importante en la cocina, que también debe estar muy reconocida, tanto la que está en cualquier cocina o restaurante pequeño, como la crack de Carmen Ruscalleda, que la hemos escogido, que todos conocemos. Pero quiero hacer el reconocimiento a las mujeres con esta señora que es pionera en la cocina y que todas las que están detrás y detrás de los fogones en las cocinas se merecen un súper éxito como esta señora, porque han trabajado muy duro. Y bueno, espero que les guste el plato y que lo disfruten. No como Carmen Ruscalleda porque no llego, pero sí utilizando sus ingredientes. Gracias a todos. Gràcies.
qui qüestionava si la cuina és o no és art, aquí tenim una mostra. Ens vàrem afegir en aquest cavall del tastet, de provar, i de les mans d'en Dani, que ell és el xef de la Cuma de Blanes, també és una persona. Ens hem anat fent amics i ens ha anat fent descobrir aquesta vessant o aquest aspecte de que la cuina és art i que pot relacionar-se amb el tema que omplim la galeria i que ens toca. Montse, ara sí. Ara sí. Doncs la Montse era una assignatura pendent. Ens havíem trobat, havíem comentat i buscàvem un moment. I el moment apropiat era aquest. Era un moment on donem testimoni, veu, visió i posem una persona davant de l'art. I en aquest cas a la literatura, a l'escriptura, a l'obra editada, i hem posat a la Montse. Per què? Perquè s'ho mereix, perquè és d'aquí i perquè l'obra l'avala. 20 anys, com dèiem, omplint fulles de paper i provant i recopilant i... A veure, fa 20 anys que vaig començar, diguem, a posar-hi una mica de ganes que sortís algun llibre, però de fet els llibres en solitari, o sigui, jo sola, que tinc són els 2 que he portat aquí. En tinc 16 més, però són amb altres persones. I llavors, no sé si s'ha fet. Sí. Llavors aquí hem volgut portar Dones de vidre, que ja té uns quants anys, es va publicar el 2014, però no ha passat de moda, ja us ho puc dir. La literatura no passa mai de moda. I jo quan vaig escriure segons quins dels relats que hi ha aquí, que són relats de dones també, no em pensava que el 2014, quan va sortir el llibre, que el 2025 encara estaríem parlant de coses que encara estan passant. I en canvi és així. O sigui, tampoc dic que sigui un llibre de denúncia, és un llibre de relats de tots tipus. I bé, si voleu saber de què va el... Molt bé. Estan a la vostra disposició pels que tinguin aquesta curiositat, I aquest va sortir, aquest és de poesia. I va sortir el 2020, en plena pandèmia, i el que li explicava en Lluís, aquest només em vaig poder fer una presentació amb 20 persones perquè no em deixaven que hi hagués ningú més i és més desconegut, clar. I aquest no són relats, no és ficció. Evidentment la poesia no ficciona, o sí, en algun moment, però en el meu cas no. És com una mena d'història de vida, però tampoc és que sigui només la meva vida, sinó és la meva interacció amb el meu entorn, amb tot el meu entorn. Hi ha una part que són poemes molt petits, que hi ha qui s'ha queixat i m'ha dit aquí no has omplert la pàgina, però bueno, això és una petita broma, no? O sigui, hi ha poemes molt petits, hi ha poemes no gaire llargs, perquè de fet no són llargs els meus poemes, i tampoc segueixen cap rima, o sigui que tampoc us penseu... Jo no em considero una poeta, però en aquest llibre sí. O sigui, aquí sí que ha sortit la poesia que hi pogués haver a dintre meu. I llavors a mi també m'agrada molt. O sigui, tots 2 llibres, jo estic enamorada d'aquests 2 llibres meus. Em sap greu dir-ho així, però és que és així. I molt contenta. Llavors tot l'altre que he fet és una altra història, col·laboracions amb l'Associació de Relataires en Català, vam treure més de 10 llibres, i després amb el grup Corneli Abril, fundat per mi mateixa amb més dones, hem tret 5 llibres i ara anem pel 6è, i bé, i altres coses, col·laboracions a nivell de feina, perquè jo sempre m'he dedicat a la docència, amb revistes especialitzades i així, però ja de feina, o sigui que ja no té res a veure. També vaig escriure al Diari de Girona durant 4 anys una columna setmanal d'opinió, i ara de tant en tant en el recull em treuen històries que els envio i veig que les van traient i dic, doncs mira, que bé. I ja està, no sé què dir. Aquí, els que hem pogut llegir L'Espígol al jardí, que és aquest llibre de poesia que parlava la Montse ara, veureu que hi ha uns poemes, com deia, molt curts, molt petitets. Ens ha fet recordar, hem tingut algun artista a la galeria que ha experimentat en el món de la pintura i de la poesia a la vegada, però un d'ells concretament era en Quim Domena. En Quim Domena va presentar una col·lecció molt maca amb unes obres que
eren, per un costat era tot el treball creatiu seu, i darrere hi havia uns petits poemes japonesos que, si mal no recordo, es deien haikus. No són haikus, eh? No, Els meus no. No, però d'alguna manera entronca amb aquesta filosofia d'aquest petit poema curt que es llença i no pretén ni buscar una rima ni buscar... Senzillament és una expressió lliure d'una sensació, d'un moment, d'un sentiment, d'una emoció plasmada en paraules, no? Sense voler ens ha fet pensar en els haikus japonesos, d'aquests petits poemes curts que tenen per si sols una màgia, una història que és molt agradable, és molt entranyable, és molt simple, molt sincer i molt directe. Per tant, als que no els agrada la poesia, no passa res. Amb Espígol al jardí veureu i descobrireu que la poesia té 1000 cares. I de ben segur que us enganxareu aquí i anireu passant full, perquè té una màgia, una força, una personalitat que realment és interessantíssima. A part de que sigui o no sigui una petita biografia posada en ordre de poemes, a part d'això, que tampoc interessa molt al lector des d'aquest punt de vista, n'hi ha que sí, n'hi ha que no. N'hi ha que sí, n'hi ha que no. Es tracta només de disfrutar de l'obra, de descobrir, per qui no l'hagi descoberta, doncs pensem una bona escritora que està a Blanes, que viu a Blanes, que és de Blanes, i que per qui no la coneixia, doncs, la seva obra i la seva persona. Aquest és el testimoni de la Montse avui, que celebrem en aquesta exposició, aquest moment, aquest entorn del 8 de maig, a Dia de la Dona. Montse, enormes èxits, sempre són benvinguts, i que, a més, segur que continuarà arribant propera obra, perquè després de l'Espígol al jardí hi deu haver un altre projecte. Hi ha projectes, però estan a les beceroles encara, perquè mai tinc temps. És allò que es diu, no? No, però deixeu-me dir també que hi ha una cosa que m'agrada moltíssim, que els meus alumnes dels tallers d'escriptura, que això no ho he dit, els hi havia plantejat de fer un dia, en algun lloc, una trobada on poetes i pintors i escultors i escultores, pintores, o sigui, d'ajuntar art amb literatura, art amb poesia, i que, clar, jo sola no puc fer això, però... Aquí queda. Per al·lusions. Intentarem posar-ho en funcionament. Aquest multidisciplinari món permet en molts moments juntar-se tots, no? De totes maneres, has dit que no és art, i evidentment, escriure és un art. No he dit que no és art. He dit que m'agradava conjuminar art i poesia, art i literatura, o sigui que sí que és art. Molt bé. Bueno, res, benvinguda, ben trobada, i la seva obra li dona la seva força i la seva personalitat. Gràcies, Montse. Estarem amb tu durant tota aquesta exposició parlant de l'Espígol al jardí i de les teves dones de vidre. Carles? Gràcies. Bé, aquí hi ha un recull d'artistes dones. Alguna deia si algunes eren de per aquí a prop, però és que no, n'hi ha que són d'aquí a prop, n'hi ha que no són d'aquí a prop. Tenim artistes que són de Madrid i tenim algú que sí que és molt de prop. La Laia és molt de prop, tant de prop com que és flamenca. Laia, nosaltres tenim una exposició individual i ara fem aquesta col·lectiva. De fet, és l'única artista que ha vingut perquè les altres es mouen a la distància. Aleshores fa... Per exemple, Maria García Méndez viu a Madrid. La Inés Oets Fortuny, que és la que tenim al fondo, avui tenim una exposició a Barcelona que inaugurava a Barcelona també. Mariana Álvarez viu a Madrid. La Mònica viu aquí a Besdern. I després tenim els escultores, que en tenen Muniz Gúrez viu a Madrid. La ceràmica que tenim aquí al costat, Jordi Marcet Rosero Badal, viu a Vic. Tant ells, és una parella que sempre porten fent les peces junts. És una peça cuita a 1260 graus. I la que hi ha a l'altre costat és d'un altre artista, que és la Maria Urizar. Aquestes dues ceramistes estan entre les 10-12 millors ceramistes actualment espanyoles. Són gent que tenen peces a museus importants, i per nosaltres és un privilegi poder-les exposar en aquest cas també.
Llavors, tenim dues artistes que hem posat a cada costat, que no són d'aquí exactament d'aquesta exposició, però sí que són dones, i els hem omplert. El Malverí el tenim allà a la vitrina del carrer Hospital, i aquí tenim Laura Bofill, que és una artista potser més coneguda. Per tant, la nostra idea d'aquesta és complementar tota la galeria amb obra d'artistes. Artistes senyores per reivindicar la força i la pintura de la dona en el món de l'art, que no n'hi ha tantes artistes, però les que tenim i coneixem que estan aquí representades. Per tant, espero que disfruteu d'aquests dies, l'exposició, del menú que ens ha fet l'homenatge a Carme Rusquella de Dani. Dani, gràcies. I ja està, benvinguts i fins una altra. Però abans, perdó, hem de parlar amb la Laia. Laia, gràcies. Seré breu, gràcies per convidar-me. A mi m'agrada molt les exposicions col·lectives, sobretot perquè l'any passat també em vau convidar i com a dona de poble i artista amb altres artistes és un honor. L'any passat vaig conèixer aquí la Inés Valls amb una exposició col·lectiva, que és la noia que fa aquest cercle. I gràcies a aquestes exposicions, els artistes que treballem molt solitàriament, per mi és una finestra i una porta a trobar-nos amb altres artistes que estan soles també, que són dones i que lluitem per fer visible o per compartir el que més ens agrada i el que sentim que és molt necessari per la humanitat. Llavors, quan pots compartir amb altres artistes coses que t'apassionen, dius, vale, no sóc jo sola, que estic aquí fent això, que m'entusiasma i que crec que és molt necessari compartir-ho. Llavors, gràcies per fer possible aquestes coses i que quan vulguis podem ajuntar les meves alumnes dels meus tallers que pinten emocions amb les teves, amb l'escriptura. Moltes gràcies per ser aquí. Una pinzellada última per acabar. Parlem una mica, ja que ella no n'ha parlat, de l'obra de la Laia Bedós. L'obra de la Laia Bedós la tenim aquí darrere. La Laia Bedós és una pintura vital, és una pintura rica en matisos, espontània, neta, anomenada, segons ella, màquines de felicitat. Laia, aquí ens has de donar un cop de mà, no? La felicitat entra per un espai, es processa i es comparteix i surt per un altre. I en aquest univers d'aquí dintre és on t'hi cap tot el teu llenguatge. És on t'hi cap el teu món, on t'hi cap tots aquests petits colors, matisos, formes. I això ha sigut una mica el teu llenguatge i el teu discurs durant tota una sèrie d'anys. De fet, és d'aquelles artistes que la gent que la coneix, que hi ha bastanta gent que la coneix, fa molts anys que treballa ella així en el taller, tranquil·lament, sembla que la seva obra no es mou gaire, però no deixa d'anar apareixent a poc a poc. I a partir d'aquí veuen una peça i diuen, aquesta és una peça de la Laia. És curiós com identifiquen plenament la teva obra amb el llenguatge, amb el missatge i amb la manera que tens de treballar-la, no? I això és agradable perquè dius, bueno, per un costat crea un espai més dur d'entorn, més muro, més matèria, més arquitectònic, i per un altre costat aquesta finestra deixa veure un altre món interior, on respira molt més la sensibilitat, el dibuix, el toc, la gamma, l'atmosfera, que contraposa sempre amb la duresa de l'arquitectura, de la matèria, del seu entorn. Aquest ha sigut durant molt de temps el seu llenguatge. Ha sigut la seva excusa per contrarrestar aquests dos mons. Ara, últimament, es va trencant aquest mur que contenia aquí i el seu espai de felicitat es va obrint fins a desbordar la tela. Aquesta ha sigut l'última mica, la teva última part. Sí, coneixem a veure, la Laia, no ens enganyem, ve d'una família de línies i de muros, ve d'una família d'arquitectura pura i dura. Llavors això ha fet que la matèria li interessi moltíssim. I aquest mur que té el seu entorn sempre ha sigut la paret que ha aguantat i que ha donat pas a la seva sensibilitat. I d'aquí li ha costat molt trencar aquest mur i saltar i desbordar que aquesta pintura saltés a fora. Últimament ha ampliat les gammes de colors, apareixen daurats, apareixen blaus, apareixen púrpures que no havien existit mai i que el que fan és donar aquesta evolució natural en l'obra d'un artista. És el que hi veiem, és el que d'alguna manera penso que vas fent, no?
Sempre que parla Lluís és extraordinari. Em trobo paraules fantàstiques per coses que jo no entenc. I dic, ostres, com ho saps? Només veient, ostres, com ho endevina. M'acabo d'emocionar perquè acabo de veure una cosa a la meva obra, sentit de Però és parlar. un fons del mar, és un moment emotiu de l'obra. És més ell que jo. És fantàstic. Jo sempre dic que pinto emocions i quan ara parlaves dic, ostres, sí, clar, perquè a dins de nostre, de tots nosaltres, a dintre passen tantes coses que no veiem, no? Llavors jo pinto per això, per poder treure tot això que tinc a dintre. I totes aquests moviments, colors, petites coses, és això, aquesta sensibilitat, aquesta fragilitat, vulnerabilitat que tenim tots, no? I quan has dit, i clar, i ho embolcalla, no sé què, i se va trencant, dic, carai, doncs això és la maduresa, no? Que ja no em cal protegir, ja, saps, amb la carcassa dura. Bueno, també dic, ostres, doncs és veritat. Moltes vegades els artistes pinten coses i nosaltres n'hi veiem d'altres de ben diferents. Moltes artistes han pintat una cosa amb una intenció i la gent ho ha interpretat d'una altra i no s'ha fet conegut per lo que l'artista volia, no? S'ha fet conegut per lo que la gent volia veure. Bueno, i això m'encanta, perquè jo pinto d'una manera que m'agrada que tothom vegi el que vulgui. Perquè la mirada, quan tu mires, al final et fa de mirall i et veus a tu mateix. I això està estudiat psicològicament amb la percepció visual. Passa això sempre. Llavors, a mi m'agrada pintar d'aquesta manera oberta, abstracta, perquè cadascú trobi la seva història i s'hi vegi reflexat. Sí, no, moltes Gràcies per tots. Si algú s'ha interessat o vol descobrir més l'obra de la Montse, tenim alguns exemplars de Dones de vidre i el jardí d'Espígol, Espígol al jardí. Espígol al jardí. A la vostra disposició. Però abans de tot anirem a provar el roast beef d'en Dani, que ens el té gust. Gràcies per compartir. Estic aquí a primera.